Hem fet una primera volta en línies generals bastant correcta, el que passa que jo crec que ens hauríem d'imputar potser una mica de falta d'ambició, sobretot en el partit contra els equips de dalt. Estem en una zona mitja, estem en una zona còmoda, on a priori no estem patint pel descens, però de tots els equips que tenim per sobre de la classificació només hem aconseguit un empat contra el Poblenou i la resta han estat tot derrotes. Sí que és veritat que hi ha algunes derrotes molt justes, partits molt competits, però ens ha faltat puntuar contra ells. I si mirem a la zona de baix, hem guanyat a la majoria dels rivals, exceptuant un parell de partits que no hem estat encertats, sobretot el dia de Banyoles i segurament el dia de Mataró fa un parell de setmanes. Si comptéssim una mica especulant aquests 4 punts dels equips de baix i alguna cosa més que haguéssim pogut rascar per dalt, crec que estaríem en una zona on podríem estar més conformes. L'equip està en una molt bona línia de treball des de abans de Nadal, on vam encadenar un mes molt bon a nivell de resultats i a nivell de treball. L'equip està bé. És veritat que ara hem tingut un parell de lesions que ens condicionen, perquè són jugadors importants, com són l'Àlex Torita i el Passo. Els estem suplint amb gent de casa, que ens està donant una bona aportació. I a poc a poc es van assimilant conceptes que a principi de temporada doncs, estàvem molt més verds i ara comencem a tenir una mica més d'identitat i de saber fer. Al fil una mica del que comentava la primera resposta, jo crec que la segona volta hem de ser ambiciosos i ens hem de plantejar millorar els resultats que hem fet, mirar partit a partit quin ha estat el resultat de la primera volta i plantejar-nos millorar-lo. Aquelles victòries, doncs, assumir-les igualment i aquells partits en què vam ser derrotats, doncs, mirar quina és la raó per la qual vam perdre i millorar aquests resultats. I a mi m'agradaria, doncs, poder fer una segona volta més ambiciosa, com he dit al principi, i amb millors resultats que la primera.